un moment, d'acord, ja en parlo. A veure, aquesta setmana el Comitè d'Afers Jurídics del Parlament Europeu, totalment polititzat i farcit de fatxes espanyols, i per tant, farcit d'irregularitats, ha aprovat per majoria de 15 vots a favor d'aixecar la immunitat al molt honorable Puigdemont i als honorables consellers Ponsatí i Comín, contra 8 i 2 abstencions. Al març haurà de votar tota la cambra. Els maquinadors de tota aquesta moguda han estat l'Adrián Vázquez, de Ciudadanos, Esteban González Pons i Javier Zarzalejos, del PP, socialistes com Iván García i Marcos Ros. En fi, quina banda, quina gràcia. El cas és que aquesta votació serà la primera vegada en tota la història del Parlament Europeu que es produirà. Sí. Si la majoria de la cambra votés a favor d'aixecar la immunitat als polítics catalans, s'activarien les ordres d'extradició i podrien ser detinguts i deportats a Espanya. Encara que ara pugui semblar que Njordia acaba de guanyar aquesta batalla, haurem de veure què farà la justícia belga, perquè cal recordar que els polítics exiliats són residents a Bèlgica. I ja heu vist que ni amb una ordre d'extradició de la Unió Europea l'honorable conseller Lluís Puig no va ser extradit per ordre de la justícia belga. I encara una coseta que vull remarcar. No us heu fixat que se'ls veu bastant tranquils els nostres polítics a l'exili? Perquè deu ser... Em sembla que l'advocat Gonzalo Boye acaba de portar el cas cap al terreny on volia portar-lo, és a dir, cap al llindar del Tribunal de Justícia de la Unió Europea. El Parlament Europeu pren decisions polítiques, que ja hem vist moltes vegades que Njordia se la salta quan convé. Però el Tribunal de Justícia de la Unió Europea pren decisions i dicta sentències d'obligat compliment. Ara mateix, la Unió Europea acaba de trobar-se amb un marró que es diu Espanya i la seva democràcia merdosa dins del Parlament. I d'un altre cas que no s'havia produït mai a les portes del Tribunal de Justícia de la Unió Europea. Aquest cas es diu Catalunya. Què passarà? Què misterio sabrà? Aneu a buscar crispetes. I ahí lo dejo.